vaig veure que de petita m'agradava jugar amb una pilota, fos la que fos, no? I era ben petiteta, no sé si tenia 6 o 7 anys, i vaig començar jugant a futbol aquí a Binissalem. Aquest va ser el meu primer, diríem, esport en sèrio, perquè era veure que m'agradava a casa sempre hi havia una pilota de per mig. I després d'un any de jugar a futbol, me varen proposar anar al bàsquet d'Inca, a provar de jugar a bàsquet, i jo en el principi no ho tenia molt clar. Jo veia clar del futbol, però en el final ho vaig anar a provar, i des del primer entrenament ja vaig quedar en el bàsquet, i així va començar un poc tota aquesta aventura. Totes les nines i nins que vos agrada l'esport, jo sí que vos diria que faceu aquell que més vos agrada, que vosaltres ho disfruteu més. Jo crec que hi ha moments de tot, no?, a dins l'esport i a dins la vida, però sobretot, no sé, des de la meva experiència, que és el que jo he viscut, jo és veure que m'ho he passat molt bé en l'esport d'acompanyant. He viscut moltes vivències que m'han omplert i el que deia, no? I en el final m'he divertit molt, no? Jo crec que això és una de les coses que també m'ho dona l'esport, no? Una manera d'aprendre amb aquesta diversió, però sobretot jo crec que això, no? Que em faci allò que més li agradi. Volia agrair en el Consell de Mallorca i a totes les persones que han considerat que avui tingui aquest reconeixement. Dono-vos les gràcies, i també a totes i tantes persones que m'han ajudat tots aquests anys a aconseguir l'aconseguit, no? El que sí que te'n dones compte és que un no aconsegueix tot sol, i donar les gràcies a tots.